calles y cuadres, ¡no! ¡Socundinus! ¡Sí, el oso mundinus! I aleshores, els dos amics es van trobar al mig del bosc amb un os feroç i gegantí. Amb un os? I com era? Blanc, negre o marró? No ho sé. Era un os. I la xiqueta el mira als ulls, li ofereix el seu berenar i l'os respon. Gràcies, millor amiga. Quin os més amable! Jo hauria pegat a fugir. Però ella no, perquè ella i l'os són els millors amics del món. I ningú abandona mai el seu millor amic. Data, el teu desdejuni s'està refredant. Això és el que vull dir. Ram es preocupa per mi. I si Ram fora un os, jo també li donaria el meu berenar. Perquè tu, Ram, eres el meu millor amic. Ah, molt bé. Però la meva millor amiga és Click. Què? Què has dit? Que jo sóc la teva millor amiga? Si el meu millor amic és Net. Què? Si la meva millor amiga és Data. Què? Cadascú de nosaltres pensa que el seu millor amic és un altre. Que bé, tocar discos. Que bé, a mi no em faig de gràcia. Sabeu què vos dic? Que ja no tinc ni gana. Què passa? No sóc el seu millor amic. Sembla que Data ha perdut el seu millor amic. Que si tinc el melic ple d'orxata. Que si vull ser el millor amic de Data, mai de la vida. Abans em menjaré un antivirus que seré amic d'un víper. Com m'agrada començar el dia pedalejant. És molt millor començar el dia pintant. Què dius ara? És molt millor començar el dia... Sense el teu millor amic. Bon dia. Esta és la tauleta de Pau. Sí, és esta. Buscaves algú? Tu eres... Tu eres Data, la millor programadora del ciberespai. Ui, la millor tampoc. En tot cas, una de les millors. Bé, per a què enganyar-nos? Sóc la millor. Que ens coneixem? Sóc el nou informàtic de reforç. I em diuen Ram... Ram R2D23235555, sense marcar prefix. Però em podeu dir Ram. Quasi l'únic informàtic sóc jo. I l'únic Ram també. D'acord, d'acord. Aleshores, em pots dir... M-A. M-A? Oh, M-A. Millor amic. I a este com li diuen? Que no parla? És M-E. És la meua memòria externa. Molt de gust, M-E. I molt de gust, millor amic. Precisament, estava buscant un nou millor amic, veritat, Ram? No entenc per què necessitem un nou informàtic. Millor, tenim la tauleta en perfecte estat. Oh, no. Esteu molt equivocats. Necessiteu un nou programa antivirus, un anti-insectes i un anti-bitters. Un anti-truites, vull dir. Ens ensenyes com funciona tot això, eh? Oh, ja veus quin bunyol d'informàtic, que no sap ni com funciona una tauleta. Ha! Aleshores... Sí, jo te ho ensenyaré, millor amic. El cas és que estic una miqueta desmaiat. Vos fa res si abans mengem alguna cosa? Que tinc fam, spam! Què? Què? Que sóc el teu fan, Data, el teu fan! Exagerat. Au, va, mengem alguna cosa. Que Ram no m'ha deixat desdejunar este matí. No em fie gens d'eixe víter. Ni jo. Tu també has notat la pudoreta que li fan els peus? Anem a la cuina i mengem amb ells. Ui, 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 ui.
boníssima. Oh, sí. No tindràs per ahir un entrepà de clòxines i xorís? No sé si tenim entrepà de clòxines i xorís. De fet, no sé si tenim clòxines. Ni xorís. No passa res. És un contratemps, però no passa res. Ens podries ensenyar ara la tauleta, eh? I tant que sí. No ens han fet ni cas. Què passa? El meu millor amic té una miqueta de fred. Data fa cas de tot el que li diu. No m'agrada gens eixe M.A. Data, porta'm uns caramels. Data, porta'm una manteta. Data, porta'm un elefant ballarí. Pareix un xiquet capritxós. Més que no un informàtic. Data, què fas? Ajudar el meu millor amic. I ara li faré un massatget als peus. Data, el teu millor amic s'està aprofitant de tu. Això penseu del meu millor amic? No teniu ni idea de com és una gran amistat. Si el coneixes de fa no res i els peus li fan una pudor terrible. Jo diria que esteu una miqueta gelosos. Ah. Fas tot el que ell et demana. Un millor amic no actua d'eixa manera. Clar, com que vosaltres no teniu un millor amic. Si jo fora el teu millor amic i no només amic, no m'aprofitaria així de tu. Voleu parar de fer això? Jo faig el que vull. No, tu fas el que vol el nou informàtic. Què passa? No sé què hem tocat, però em pense que hem desbaratat la tauleta. Fugim, sí, fugim, fugim. Abans que torni tanta, fugim. A on vas, millor amic? Has d'ajudar-nos a reparar la tauleta. Estava cridant, fugim, fugim. Un bíter no abandona mai un altre bíter. I amb més raó si és el seu millor amic. Atenció, bíters. La tauleta ha caigut en mans d'un bebè. Què? El cosiner de Pau ha agafat la tauleta i la baba està caient damunt de la pantalla. Baba! Ràpid, l'eixugador d'humitat de circuits! Jo t'ajudaré, Clic! Jo connectaré l'eixugador des d'ací. Millor amic, ho reparem junts? Jo ja me n'anava, eh? Tinc visita amb l'oculista. Qui és el Peter que ha parlat? Peter Nou, digues el teu número de sèrie. Ram RRTT2255. Ai, em porte una. En necessitem, millor amic. Això és el caos, Spam, és el caos. Data, l'eixugador d'humitat de circuits no pot contindre tota la bava. N'hi ha molta. Proporcionarem més potència amb l'energia de reserva. Pit-pit! Hurra! Peters del dimoni! Som un superequip i no necessite cap millor amic, perquè em compenetri d'allò més bé amb estos tres. D'acord amb les dades del meu sistema, no existeix el número de sèrie que m'ha facilitat el nou bíter. Jo ja me n'anava. Tinc visita amb l'esteticista. No tenies visita amb l'oculista? La configuració del bíter nou és idèntica a la d'un agent introduït en un dispositiu amb propòsit perniciós. I què? Que és un virus. No. Nosaltres venim d'Austràlia, eh? I estem buscant la tauleta de Pau, una xiqueta del Japó. Perquè això és el Japó, veritat? Tinc-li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 
És que el meu nou amic... Bé, la veritat és que no sempre es prenen les decisions adequades. Ai. Bé, papa. Trobo a faltar la meva millor amiga. Em donava menjar, em portava mantetes, oi, i em feia massatges als peus. I el pitjor de tot, ui, no hem pogut desbaratar la tauleta. Papa, papa! Ai, ui, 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 quin detall, Spam, una abraçada. Ai, què fas, Spam? No em mossegues, Spam. Ai, que no fa gràcia. Ai, que fas mal, Spam. Ai, l'orella, Spam.